Hola a tothom, tornem a ser aquí, tornem a ser a Catalunya i tornem avui amb un altre vídeo en què, de fet, parlaré d'un tema que estic llegint molt aquests dies, perquè ara estem preparant amb en Max un curs de filosofia coetània, és a dir, d'autors perfectament contemporanis, de llibres escrits durant els darrers 25 anys, autors gairebé tots vius, de fet, excepte un dels que hem escollit, David Graeber, que va morir fa 2 anys, però de fet era molt jove. Doncs parlarem d'autors això, molt recents, per demostrar doncs, això que la filosofia doncs, està més viva del que sembla. De fet, aprofito per fer publicitat, perquè tot això va venir d'un dia que estàvem conversant amb un company que ens va preguntar, un company que no és del gremi. Els de filosofia tenim costum de relacionar-nos amb gent molt del gremi, però aquest company no és del gremi. Doncs ens va preguntar si encara avui s'estava fent filosofia. De fet, ens va preguntar això, si encara hi havia filòsofs. I va ser molt curiós perquè vam intentar-li respondre que, i tant que sí, que de fet, tant en Max com jo llegim molta filosofia actual. I de fet, a vegades s'ha d'entendre aquesta filosofia en un sentit ampli, però en tot cas llegim molt d'assaig, molt de pensament. I això ens va portar a pensar que potser seria interessant doncs, explicar quins són els corrents, què s'està pensant, quins són els debats més interessants, o en tot cas que més ens han interessat a nosaltres, que estan en boga doncs, aquests darrers 25 anys, quins autors, quins tal. Per tant, hem fet un petit recull d'algunes de les nostres lectures que creiem que són representatives. Evidentment és un recull personal, tenen coses en comú, algunes de les lectures són una mica pesada, totes elles, parlarem molt d'animals, però que això, que en tot cas ens sembla interessant doncs, compartir això, què fan autors vius, què pensen, què s'està pensant avui. Així que us deixo el link a la descripció d'aquest curs, que el farem a la Casa de Cultura a partir d'aquests mitjans finals de març. I de fet, comentava això perquè ara aquests dies estic preparant-me la primera sessió de totes, que tractarà sobre David Pearce i el seu llibre, L'imperatiu hedonista. I això, i de fet, el llibre me'l vaig llegir fa un parell d'anys, em va semblar una proposta molt radical i em va semblar una proposta que podia resultar suggerent, però aquests dies, preparant-me la sessió, vaig acabar topant amb un altre article del mateix autor. Havia fet una ullada, però no me l'havia llegit en profunditat, que és un article que tracta de la qüestió de la història de l'anestèsia. I potser us preguntareu què pot tenir a veure la història de l'anestèsia amb una sessió de filosofia coetània. Quin interès filosòfic pot tenir això, doncs, l'ús o no ús de l'anestèsia? I de fet la meva resposta serà que molt, i l'article us el deixo aquí baix. Si teniu ocasió de llegir-vos-el, llegiu-vos-el, és molt interessant, està en anglès, però això, de fet, resulta molt argumentativament il·luminador. Per fer-vos 5 cèntims de la història, que mira, hem tingut una petita interrupció, en Darwin també volia sortir. No, doncs no vol sortir. Doncs ens hem de situar a mitjans del segle XIX, concretament l'any 1942, quan un metge, crec americà, Crawford Long, va fer per primer cop una operació emprant èter com a agent anestèsic. De fet, ell mateix sembla ser que va donar-se de les propietats analgèsiques o anestèsiques de l'èter anant a una sessió, que suposo que es devia consumir èter, i en què es va donar, anar a sessions, suposo, en què es va donar que la gent sovint patia cops i això, acabava amb blaus i amb ferides, i que no se'n sentien del tot. I va pensar que era possible fer-ne un ús mèdic d'aquesta substància, i ell mateix va provar-ho. Aquest any mateix, 1842, em sembla que va estrenar un petit tumor o alguna cosa per l'estil, sense que el pacient se'n sentís. Però no va publicar-ho fins molts anys després, fins l'any 1849, i de fet en aquest impàs un altre dentista, en aquest cas, William Morton, va fer un experiment similar. En aquest cas va fer intentant extraient una dent. El primer experiment no va sortir bé, després va sortir millor, però això va passar doncs 1844. Per tant, doncs això,
En aquesta dècada dels anys 40 s'introdueix l'ús del primer l'èter, després s'acabar sent el cloroform, quan són conscients que l'ús de l'èter té problemes o suposa problemes, efectes secundaris greus per la salut, però que això que comença a passar en aquest context anglès-americà. De fet, reitero això del context anglès-americà, perquè mirant coses per preparar-me el vídeo, i de fet també per preparar la classe, tot i que segurament no parlaré gaire d'aquesta qüestió de l'anestèsia, he anat veient que el context, que la qüestió de l'anestèsia, de fet és molt diferent a Orient i a Occident, i que a Orient amb la seva pròpia medicina tenen una història diferent, i que de fet hi ha una persona, hi ha un metge japonès que ja havia fet una operació de pit amb anestèsia, utilitzant determinades plantes. Per tant, el context és diferent. Però, situant-nos en aquest context anglès, doncs això, són els anys 40 en què la cosa madura, d'alguna manera, que s'utilitza l'èter. Èter que, de fet, el mateix article deia que havia sigut aïllat per Ramon Llull, el Ramon Llull, pseudo Llull, alquimista, no en conec gaire d'aquesta qüestió, suposo que Sean Max ens ho sabria explicar millor, i que no va ser, doncs, això, fins uns quants segles després que Paracels es va donar de les seves propietats analgèsiques, també. Però, sigui com sigui, el que ens interessa no només és quan es comença a utilitzar quan es comença a utilitzar per intervencions quirúrgiques, sinó quins arguments es fan servir en favor i en contra del seu ús. Això es fa especialment notori en un cas concret, que és en el cas del part, perquè el tercer personatge que jugarà un paper en aquest relat breu, molt incomplet de la història brevíssima que puc explicar aquí de l'anestèsia, és un obstetre que James Simpson, que va començar, doncs, això, a intentar utilitzar anestèsia per facilitar el part. Però això va acabar portant a un debat bastant viu, i és que va començar a sorgir sectors conservadors que consideraven que l'ús de l'anestèsia per alleugerir el dolor del part, de fet, anava en contra de les mateixes escriptures, perquè al mateix Gènesi Déu condemna Eva a patir en aquest dolor del part. De fet, el Gènesi, crec que és el 3:16, Déu condemnava la dona al patiment del part, segons la Bíblia en català, la traducció de la Bíblia catalana interconfessional. Diu: et faré patir les grans fatigues de l'embaràs i donaràs a llum enmig de dolors. Per tant, alleugerir el dolor del part, doncs, era considerat una cosa contra el mandat mateix de Déu, i per tant hi havia gent que s'hi oposava. De fet, el mateix Simpson va acabar argumentant que no, perquè, clar, s'havia d'atribuir que la traducció de la paraula dolor va fer una mena d'argument que tenia a veure amb la traducció de la paraula dolor, intentant argumentar que no era dolor, sinó que era esforç muscular, i que l'esforç muscular no el treia ningú. Però, sigui com sigui, hi havia oposició, en primer lloc per raons religioses, però no només per això. Hi ha raons encara més divertides que fan de bon explicar avui, que estic gravant el vídeo, que és 8 de març. Doncs hi havia també qui argumentava que el fet de patir sense dolor acabava causant en la dona una mena de sensació anàloga a l'orgasme, i que, clar, això tenia problemes morals, diguem, molt greus. De fet, això es comença argumentant en revistes mèdiques mateix. Una revista de cirurgia americana argumentava que hi havia això, que el part amb anestèsia acabava donant una sensació anàloga al dolor, anàloga a l'orgasme, i que que les dones en aquest estat, doncs, per dir-ho d'alguna manera, es posaven calentes, que van començar, això, hi havia metges que donaven testimoni d'això, per exemple, llegint, això també ho posa tot el paper de Pierce, doncs que donaven testimoni que una dona, després de parir, havia declarat que, mentre paria, havia somiat amb el seu marit, havia somiat, que un altre d'aquests metges declarava que una altra d'aquestes dones parint s'havia insinuat a un home de la sala, i que per tant, doncs, això també suposava, doncs, problemes
problemes morals, diguem-ne. Fins i tot hi va haver-hi un pamflet concret en què intentava argumentar que, home, no, que després de veure les conseqüències que tenia l'ús de l'anestèsia en el part, les conseqüències orgàsmiques o calentorrientes que tenia l'ús de l'anestèsia en el part, doncs era evident que les dones preferirien patir, alerta, la tortura més horrible abans de patir ni l'ombra de la possibilitat de comportar-se com els casos que s'han registrat. Casos com aquests que us comentava, de la dona que va insinuar-se a un metge, o suposo que devia ser alguna cosa així, o de la dona que va acabar somiant amb el seu marit, cosa que de fet no hi ha suposar gaire problema, però que en tot cas eren fets, continuava, no aptes per la publicació en un pamflet com aquell, un pamflet que intentava argumentar que les dones no havien de fer servir l'anestèsia, sinó que eren, doncs això, que havien de reservar-se només a oïdes dels metges. Clar. Bé, sigui com sigui, i com és obvi, no li van fer gaire cas. I l'ús de l'anestèsia en el part es va començar a popularitzar en aquest impàs finals dels anys 40, principíssims dels anys 50. I el moment àlgid de popularització de l'anestèsia en el part va ser, el moment àlgid, el moment en què va acabar de catapultar-lo, va ser quan la reina d'Anglaterra, Victòria, en aquell moment, va utilitzar anestèsia per parir, crec que va ser el seu 8è fill, i la cosa va sortir bé. De fet, el mateix Pierce comenta que, clar, que de fet és una sort que el part de la reina d'Anglaterra amb anestèsia sortís bé, que de fet quan es va despertar va dir que havia sigut most delightful o alguna cosa per l'estil, ara potser m'ho invento, però que no havia sigut una experiència dolorosa i que, clar, de fet per sort va sortir bé, perquè segurament si la reina d'Anglaterra hagués sortit perjudicada, si hagués anat malament, si hagués sortit morta, jo què sé, qui sap, doncs segurament l'ús de l'anestèsia en el part s'hagués enrederit unes quantes generacions i de fet per sort, aquest atzar històric ha estalviat molt de patiment al món. Però també però el que jo estava intentant explicar és que el que ens interessa són els arguments aquí. Els arguments que en el cas del part concretament, doncs això, s'embrinquen en qüestions religioses, s'embrinquen en una mena de misogínia xunguíssima, però que també són extensibles a l'ús de l'anestèsia en general, a l'ús de l'anestèsia en intervencions quirúrgiques, militars, no militars, qualsevol cosa. El mateix Pierce explica que, de fet, l'ús de l'anestèsia en intervencions militars, amputacions, coses d'aquesta mena, va popularitzar-se, diguem, durant la Guerra Civil Americana i que, de fet, la mateixa tomba d'aquest William Morton, aquest codescobridor dels efectes mèdics o de l'ús mèdic de l'èter, posa a la seva tomba que va estalviar molt de patiment amb milers de soldats. Però que, de fet, hi havia generals que posa el cas d'un general concret, que prohibia l'ús de l'anestèsia als seus soldats, al·legant que, doncs això, que d'alguna manera formava part de l'experiència de la guerra, el patir. I molts altres sectors van acabar argumentant que, de fet, el dolor tenia un component terapèutic també, que el dolor formava part del mateix tractament. Fins i tot argumentaven que una operació quirúrgica sense dolor, que devia ser una cosa terrible. Imagineu-vos una sala d'operacions, traient-vos una dent, no és tenir problemes amb un queixal del seny, traient una dent sense anestèsia, devia ser una cosa absolutament terrible, però que argumentaven que treure un queixal sense anestèsia, per horrible que fos, treure un queixal en anestèsia, vull dir, era com fer una operació amb un cadàver, i que era com deshumanitzar el pacient, deien. Per tant, estaven situant el dolor de l'operació com un component essencial de l'experiència humana, com un component essencial de la teràpia, de la cura. Estaven donant al dolor una preeminència en la vida humana, estaven donant un paper, en el fons, al dolor com a garant d'una mena d'autenticitat de l'experiència militar, quirúrgica, vital, en general. I per què ens ho explica això, Pierce? I què té a veure això amb la seva obra? Doncs el que ell ens diu és que els arguments, la mena d'arguments que s'utilitzen per posar-se en contra de l'anestèsia en aquest context de primeríssims
primeríssim ús terapèutic, és molt similar, avui ja no ens ho plantegem, per sort, però que és molt similar a la mena d'arguments que s'utilitzen quan es tracta del projecte abolicionista. Paraulota, projecte abolicionista. Què és això del projecte abolicionista? Doncs és el projecte, de Peirce i d'altra gent. Segurament aniré fent més vídeos d'aquesta qüestió, de la idea de la invenció, paradise engineering, no sé com podríem traduir, invenció, enginyeria de paradís, d'aquesta mena del projecte transhumanista de Peirce al cap i a la fi. Però la idea del projecte abolicionista és que eventualment serà tècnicament possible i científicament possible acabar amb el dolor tant físic com emocional, tant dels éssers humans com de la resta d'animals, perquè aquí el que ens importa no és aquesta diferència, no ens dius cap mena de diferència entre humans i animals. Aquí el que ens importa és la capacitat de sentir dolor, en una línia molt pròpiament utilitarista des de Jeremy Bentham. La qüestió és que es podrà tècnicament, argumenta Peirce en aquesta obra, en l'imperatiu hedonista, serà possible tècnicament acabar amb el dolor i de fet serà desitjable i de fet seria èticament reprovable no fer-ho podent-ho fer. Aquesta posició s'emmarca dintre de l'utilitarisme, acabo de ser de Bentham. De fet, són molt sovint els utilitaristes qui s'han preocupat més per aquesta qüestió del dolor. S'emmarca dintre de l'utilitarisme i concretament de l'utilitarisme negatiu, que és una forma ètica concreta de l'utilitarisme que argumenta que en el càlcul només s'ha de tenir en compte el dolor i no el plaer. És a dir, davant d'una decisió ètica, els utilitaristes diran no, el que cal és sospesar quines són les conseqüències de l'acte X i sospesar fins a quin punt causa més dolor o més plaer al món. I reitero que sovint, sense tenir en compte sense partir d'una perspectiva especista, sinó també tenint en compte el dolor animal mateix. De fet, en aquest sentit, segur que faré un vídeo sobre Peter Singer en algun moment i la seva alliberació animal, que és una obra magnífica, una obra que des de l'utilitarisme defensa l'acabament de l'experimentació o de cert tipus d'experimentació amb animals, és igual. Això ja en parlarem en una altra, i de fet una dieta vegetariana vegana, però en parlarem en una altra ocasió, que és un llibre molt, molt, molt interessant. Però des d'aquesta perspectiva utilitarista, això s'argumenta que cal sospesar plaers i dolors. I els utilitaristes negatius diran no, en aquest càlcul els plaers no hi han de tenir cap pes. Aquí l'única cosa que ens interessa són els dolors. És a dir, el que és la decisió ètica serà aquella decisió que minimitzi més el dolor. Cosa que vol dir, de fet, la mateixa obra de Peirce, l'imperatiu hedonista, comença comentant que si no fos possible aquest projecte abolicionista, és a dir, si no fos possible acabar amb el dolor, de fet, allò més ètic seria pràcticament directament acabar amb tota la vida capaç de sentir dolor de manera indolora, clar. Seria més ètic això que no pas una altra cosa, perquè de fet la vida de tots els éssers està marcada per aquest dolor. I pot semblar una perspectiva molt nihilista, una perspectiva que acaba abocant-nos d'això, doncs mira, acabem amb la vida. Però de fet no, de fet és una perspectiva que no deixa de ser molt, molt vitalista, allò que una vida marcada pel dolor és una vida que no val la pena, et vindrien a dir. I de fet, continua dient això, però que per sort no és el cas que no puguem acabar-hi, que és possible química, científicament en general, tècnicament, i de fet ell posa detalls de com es pot dur a terme aquest projecte i de com seria una vida sense dolor, i ja n'anirem parlant d'aquesta qüestió. Ell ho argumenta de manera molt més complexa, però que en tot cas, això, el fet de poder-ho fer, de fet, acaba excloent aquesta conseqüència nihilista. I, de fet, potser amb això ja podria anar acabant. Segurament faré algun altre vídeo que també tindrà a veure amb això. De fet, és que he vist que m'he allargat una mica massa, però jo volia parlar també de l'ús de l'anestèsia o de la història de l'ús de l'anestèsia en els animals, perquè això també és una altra qüestió molt interessant,
perquè en el fons preguntar-se per utilitzar l'anestèsia o no utilitzar-la és preguntar-se per al valor del dolor o simplement per la possibilitat de sentir dolor o no, i això també és un tema que he estat llegint últimament i que seria interessant de parlar, però crec que per ara no podem deixar-ho aquí. Espero que hagi semblat interessant. En tot cas, us deixo a la descripció el link de l'article, us deixo a la descripció altres coses que també tinguin a veure amb David Pearce, i de fet això és tot. Sí, i l'enllaç de la Casa de Cultura on farem aquesta sessió aviat sobre l'imperatiu hedonista, a la qual cal inscriure si voleu anar-hi. Us deixo també això a la descripció, que serà molt xulo, i espero, doncs, això, que us hagi interessat. Ens veiem al proper vídeo, així que bé, poseu like i subscriviu-vos, que abans heu vist en Darwin, i eventualment potser el youtuber ens dona uns calarons i en Darwin és una mica pijo i li agrada només el pinxo car. Així doncs, fins la propera i gràcies.